dia. Jo sóc Josep Girbau, sóc el gerent d'aquesta empresa, AC Granollers. Portem al mercat des del 1979 i ens dediquem bàsicament a el que seria reparació d'electrodomèstics i venda, aire condicionat, manteniments. Fem una miqueta tot el procés, des de la venda de l'aparell, a la reparació, l'instal·lació, el manteniment preventiu. Qualsevol cosa que necessiteu, no dubteu. Ens feu un truc, entreu a la nostra web i us vindrem.